Bon dia i bona hora i benvinguts a un altre vídeo de Som Atents, aquest canal en el que parlem d'escalada, de muntanya, d'aire lliure, de supervivència, però en aquest vídeo ens ocupa l'escalada i el que us vull explicar és com fer una reunió d'escalada esportiva. Bàsicament una reunió d'escalada esportiva de què ens serveix? Ens serveix perquè l'última persona que baixarà d'aquella via pugui deixar la instal·lació sense cap material nostre, només amb el material fixe, i puguem baixar, diguéssim, i deixar tot això net. Val? Llavors, normalment, aquí no tenim una reunió d'escalada esportiva típica. Val? Normalment el que ens trobarem és dos anclatges per multiplicar la seguretat i tindrem una cadena i o una anella o un mosquetó. Val? Llavors, en aquest cas, si tenim un mosquetó, doncs podem fer servir el mosquetó, però si hi ha una anella, sempre intentar fer servir l'anella, o qualsevol dels materials, diguéssim que el gastem menys, li fem menys fricció i el gastem menys. Val? Però vaja, aquí l'important és que haurem de passar la nostra corda per aquella anella i clar, jo sí, aquí tinc l'anella, saps? Com em faig petit i em fico per aquí dins? No, no? Com ho faig per que la meva corda quedi aquí? Doncs això és bàsicament el que us explicaré ara, val? Llavors, imagineu-vos, novament, mira, de fet el que faré és, perquè us imagineu, això és la cadena que uneix els dos anclatges, val? I aquí tenim l'anella, val? Llavors, jo estic aquí, he escalat, faig la via, no? Imagineu-vos que aquí hi ha una altra cinta express i jo ja he escalat la via, tinc la corda passada i dic, ostres, vale, doncs he de netejar això. Molt bé, doncs el que hauré de fer és això, passar la meva corda per aquí. Per això, en general, hauré de desfer-me de la corda, però per desfer-me de la corda he d'assegurar-me que estic ben assegurat a la paret, val? Perquè la corda és el meu únic punt de seguretat. Val? Llavors el que faré és, i aquí faig servir això que és perillós, però o sigui, al ficar el dit així, vale? Això no ho veu, però per lligar-me, doncs el que faria és, doncs, jo tinc aquí una paga d'ancoratge, val? I la lligaré, o la passaré per aquí, val? Molt bé, jo ara ja estic assegurat aquí a la paret, val? Aquí, òbviament, voldríem evitar tenir tants mosquetons pressionants entre ells, vale? Però això és una simulació, aquí he afegit coses que normalment no n'hi hauria, val? Però, sobretot, el que he de fer és anclar-me a la reunió. Llavors, ara que jo estic anclat aquí, si jo em desfaig la corda, doncs, en principi, no hauria de passar res. Però què passa? Què pot passar? Imagineu, jo ara em desfaig aquí el meu nus buit, em desfaig aquest nus i i dic, val, doncs la trec d'aquí i ara la passaré per aquí i quan estic a punt de passar-la, se'n cau. Ara no se m'ha caigut, però imagineu-vos que em quedo així penjat a la reunió esportiva sense cap corda. Doncs haurà de venir un company, pujar, escalar-ho tot i ajudar-me a baixar. O algun company que estigui a una via del costat, val? Però pot ser un percal ben gran, val? Un problema. Llavors, imaginem que aquí estic lligat, val? Abans de deslligar-me d'aquí, el que faré és una cosa, vale? Jo agafo la corda que ve de baix del meu company i la passo per l'anella, val? La passo per aquí, val? Llavors, trec, i aquí el que podria fer és, vale? Fem un nus simple i ens el lliguem, a una cinta del portamaterial que sigui més que res, que si ara a mi se'm caigués la corda, això ja no se me'n va avall. Com a molt se'm quedarà lligat al meu arnès, però no se m'anirà avall, val? Llavors, molt bé, tenim la corda assegurada, llavors ara podria desfer el nus, trec la corda, llavors, ara, de fet aquesta seria la que ve de baix del nostre company, estiraria, molt bé, i ja tindria la meva corda. Llavors, ara mateix, si jo em faig, no? Torno a fer aquí el nus, faig un nus buit, donem una mica més de corda, em torno a fer el nus buit aquí, i ja està, torno a estar lligat, i ara, si us hi fixeu, ara això ho puc desfer, si us hi fixeu, estic lligat, torno a estar lligat a la corda, però passat per l'anella. I ara jo
podria treure tot aquest material i el meu company ja em baixaria revelant. Vale? Una altra cosa que es fa, perquè algú estarà pensant, jo no ho faig així, faig d'una manera que és millor. Em puc imaginar potser quina és aquesta altra manera que dius. Val? Imagineu-vos, tornem a començar. Val? Bé, em lligo, tal, tinc la meva corda. Ok, doncs llavors, en comptes de fer això que he fet, he passat la corda per aquí, no? Recapitulant, he passat la corda per aquí, he fet un nus i me l'he lligat, oi? He fet això. Doncs en comptes de fer això, de lligar-me-la aquí com perquè no se'm caigui, el que puc fer és... Faig aquest buit, ara sí que és important, això no està pentinat, val? Però ara ja sí, val? Faig un buit i amb un mosquetó em lligo aquí. Val? No cal que aquí també, val? Senzillament en el meu anell ventral em lligo i ara ja em puc fer això, desfer això, vull dir. Desfem el mosquetó, el nus, buit, el desfem i ara ja està. I ara, diguéssim, jo ja estic passat, vale? Per aquí, i em vindria la corda des de baix del meu company. Llavors, què he estalviat amb això? Que ara aquest nus a mi ja em serveix, no he de desfer i tornar a refer un altre nus. O sigui que realment és una bona solució aquesta també, vale? Són bàsicament les dues principals. Llavors, un cop jo ja estic aquí, ara jo li diria al meu company, tiba, o agafa'm, val? Perquè et tingui temps, perquè jo ara em trauré la meva, entre cometes, seguretat d'estar ancorat a la paret. Trec això, trec tot el material, això dèiem que era la cadena, però si no ho fos, doncs trec també aquesta cinta express, que quedi tota la paret neta i jo ja estic passat d'aquí. Vale? Idealment, el que dèiem, això seria una reunió esportiva amb una cadena. Llavors jo dic, vale, baixa'm! I el meu company m'aniria baixant. I l'únic punt negatiu d'aquest sistema és que, bé, que tens un mosquetó aquí, que podria fallar o el que sigui, i que et queda aquest tros de corda penjant. Fora d'això, és segurament el sistema més ràpid, i l'anterior seria una mica el més purista de em faig un nus per assegurar-me que la corda està passada i que no se'm cau, desfaig el nus i torno a fer el nus amb la mateixa punta. Val? Aquestes dues maneres són les millors maneres per fer una reunió d'escalada esportiva, però si saps d'alguna altra que creus que és encara millor, doncs deixem-ho als comentaris i si, novament, com sempre, si us ha agradat el vídeo, us ha servit, podeu fer-li un like, us podeu subscriure i totes aquestes coses. Però, dit això, ens podem veure en el següent vídeo. Adéu-siau!